Xau, idees bones! Ei, jo en tinc una de boníssima, amb en Clay Calloway! Alto, alto! Coneixes en Calloway? En Clay Calloway viu reclòs. Fa 15 anys que no el veu ningú. Tens 3 setmanes per engegar l'espectacle. No el decebré, senyor. Millor, o et llançaré de rata avall. Sempre he somiat de poder actuar a Red Shore City des que era ben petita. Això és Red Shore City, no un teatret de barri. Em posa nerviós. De puntetes, de puntetes, de puntetes, no t'hi veig. La meva filla Porsche vol conèixer en Calloway. Des fan. La meva secretària s'hi reunirà ara mateix. Wake up! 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 La destinació és a la dreta. A la dreta, d'acord. Si em donessis alguna classe de ball, em salvaries la vida. Com sé que no ets un freak, hetero? Com sé que ets legal? Què fas, tio? Sabia que eres un freak. Música. She says that she's never afraid. I aquí la tenim. L'estrella de l'espectacle. La Rosita. Ai, mareta. Puc. No, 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 no. Ella té por. No serà capaç de fer el paper. Potser és millor així. T'escriuré un altre paper, Rosita. És allà. Clay Calloway? Fora d'aquí! No enyores la música? Només has de tornar a tocar. No, no puc! No he tornat a escoltar les meves cançons des de fa 15 anys. I és per alguna cosa. I have climbed the highest mountains. I have run through the fields. Tranquil. Les cançons et guiaran. Tu canta. Només podem anar en una direcció. I és amunt! Somieu que triomfeu. Aquest és el meu lema, oi? Sempre hi ha opcions. Però mai he tingut el valor de decidir la millor. Robot Gunther activant poder por si... Pip, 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 pip.